I com sempre, al Ser Empresaris no podia faltar una de les nostres seccions predilectes, que més il·lusió ens fa també, com sempre, la de cada setmana, la nostra mirada als mercats, que farem de la mà de l'analista financera i de fons externs de Creant Crèdit Andorra, la Sheila Toledo. Sheila, molt bona tarda. Molt bona tarda, David. En primer lloc, donar-te les gràcies, com sempre, per estar aquí amb nosaltres. La primera pregunta, quines dades han marcat l'evolució dels mercats aquesta setmana? Doncs bé, es compleixen les previsions per als PMIs, la confiança empresarial de l'Eurozona del mes de maig. El compost descendia per primera vegada en 6 mesos, on, a excepció del període de pandèmia, es situava en mínims del 2012. El que recordem avança a contracció econòmica. Desgranant els components, continuem veient fortalesa del sector serveis, mentre que el manufacturer se situa cada cop més en terreny contractiu a nivells de 44,6. Notícies tampoc alentidores amb el descens de la confiança, en aquest cas el consumidor a la zona euro del maig, fins a menys 17,4. També ho feia a l'IFO alemany, la confiança empresarial, fins a nivells de 91,7. Recordem que per sota de 100 marca descens del creixement. Sentiment que finalment s'ha vist materialitzat en la revisió final del PIB del primer trimestre d'Alemanya, que descendia fins al menys 0,3 des del 0,3 positiu estimat fa unes setmanes, entrant ara sí en recessió tècnica. Finalment, d'igual manera que a Europa, als Estats Units, el sector serveis es desmarcava, on el PMI de març s'alçava de 53,6 a nivells de 55,1. Per la contra, manufacturer entra a nivell de contracció per sota de 49. La bona notícia és que en aquest cas, en aquesta ocasió, no hem tingut sorpreses i la darrera revisió del PIB del primer trimestre confirmava un creixement de l'1,3. Sheila, parlaves, de fet, la setmana passada de disparitat en les dades en aquesta setmana. Què es clouria d'aquestes dades? Bé, en definitiva, el que estem veient és un canvi de tendència en el consum de lo material a l'experiència, és a dir, de la manufactura als serveis. També senyals d'esgotament en quant a la confiança del consumidor i de l'inversor. I com l'impacte de l'alça de tipus està afectant el consum a escala global, portant una desacceleració del creixement. Què veurem si es materialitza en un soft o hard landing, és a dir, en un aterratge suau o dur de les economies? Tot això, la pregunta és clara, com ha afectat als mercats, tot plegat? Aquesta setmana imperaria el color vermell a ambos costats de l'Atlàntic. A Europa les pèrdues eren superiors al 2%, a excepció del selectiu espanyol, que aconseguia millors resultats, cedint prop de l'1% gràcies al sector financer. Parlant de sectors, tots en vermell, però mostraria un millor comportament relatiu, com dèiem, al financer i al tecnològic. Aquest darrer sector és el que ha impulsat a Wall Street, després que el fabricant de semiconductors Nvidia pronostiqués un increment dels ingressos d'un 50% per satisfer la demanda que genera la IA, la intel·ligència artificial. De manera que seria l'únic sector en positiu aquesta setmana per sobre del 2%, així que tant l'S&P 500 com el Dow Jones retrocedien de mitja un 1% a hores d'ara. De nou, volatilitat en les corbes. Per un costat, el rendiment del Bund incrementava 12 punts bàsics fins al 2,54%. Després de les declaracions de Lagarde de pujar els tipus fins a un nivell prou restrictiu, deixant-los allà en aquest nivell elevat durant el temps que sigui necessari. Situació semblant l'hem vist als Estats Units, on les minutes de la Fed van mostrar la divisió entre els membres. A més, les dades del mercat continuen mostrant fortalesa, el mercat laboral, diem, i el PCE, l'índex de preus, s'accelerava inesperadament, així que ara per ara els futurs descompten 2 alces més de tipus per aquest any. I la TIR del Tresori americà pujava 13 punts bàsics fins al 3,8. I ja, per últim, i amb més del 85% de les empreses que han publicat resultats a Europa en el primer trimestre de l'Eurostock 600, tindrem un increment de vendes del 6%, mentre que els beneficis seria de doble dígit per sobre del 20%. No obstant, hi ha molta disparitat per sectors. Els que millors resultats han presentat és el sector financer i tecnològic, mentre que els materials i sanitat han perdut tant en vendes com en beneficis. Ja per finalitzar, Sheila, preguntar-te quina seria la notícia més rellevant o la que destacaries d'aquestes que hem comentat d'aquesta setmana? Bé, doncs la notícia seria que Fitch col·loca en vigilància creditícia negativa el deute americà, que ara és de AAA, davant la falta d'acord sobre el sostre del deute. Si finalment els Estats Units perdés aquesta nota de AAA, malgrat el consens no ho dona per viable, això tindria fortes conseqüències a nivell mundial. De moment, el primer efecte és que, del que hem estat testimonis, és la inversió de la corba més gran, la corba americana més gran des del 1981. Però no entrem en pànic, sembla que aviat arribaran a un acord.
Bé, i per la pròxima setmana, la desinflació i mercat laboral a Europa i PIB final del primer trimestre a França i als Estats Units, importants dades també del mercat laboral. Doncs, com sempre, estarem pendents també d'aquestes dades que vagin sortint i ho analitzarem com sempre. Esperem tenir-te aquí també la pròxima setmana. Sheila Toledo, analista financera i de fons externs de Crean Crèdit Andorra. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres al Ser Empresaris una setmaneta més. Gràcies a vosaltres, és un plaer. Fins ara.